regna molt excel·lent. Un altre cop això. Déu plantat dins vos, Senyor, lo regna molt excel·lent. I el tercer i quart vers és la mateixa música. Quan vos feu mereixedor, Carlos amb son testament. Val? Fem aquests quatre. Déu plantat dins vos, Senyor, tu regna molt excel·lent. Quan vos feu mereixedor, Carlos amb son testament. Donant fe al missatger que de Madrid vos venia. Aquest vers canvia. Donant fe al missatger que de Madrid vos venia. I al final, vostre germà ja volia fósseu rei Carlos III. Provem aquests quatre últims. Donant fe al missatger que de Madrid vos venia. Vostre germà ja volia fósseu rei Carlos III. Ho provem. La fem tota. Val? Vinga, doncs. Sí. Nosaltres farem sols la introducció i us afegiu a Déu plantar. Val? I l'última part, puc mostrar el vostre poder, l'última estrofa, és com els quatre últims versos de cada estrofa de 8 versos. Val? Papa, no ho esborris, No. Va, doncs. Gotxos de Carlos III. Volem sentir el Déu plantar, Aviam si se sent. Papa Pichu. Va. El pares? Nostres goig en gran plaer, cantarem sempre tot dia. Consells de gran monarquia, sou vos rei Carlos III.